hi ha un nivell de constatació de que la vaga general serà una vaga general molt important en l'àmbit laboral, a pesar de la nova legislació i el que això representa des del punt de vista de marca de llibertat, sobretot a les petites empreses, perquè la gent pugui exercir el dret de vaga. La vaga continua estant treballada no només per les organitzacions sindicals que estem presents avui, les organitzacions sindicals convocants de la vaga, sinó que està amb un suport, jo crec que molt ampli i molt efectiu, de la plataforma Prou Retallades, que agrupa ja a més de 1.000 associacions, entitats arreu del territori. No? Nosaltres des dels barris també podem fer una comptabilitat dolorosa i sinistra dels impactes socials d'aquestes polítiques, d'aquestes retallades i de les conseqüències també d'aquesta reforma laboral. I amb noms, cognoms i amb rostres. Des de diferents pobles i barris s'ha participat en la gestió de comitès de vaga, en el qual aquests comitès han tingut o tenen la missió o la tasca d'engrescar i explicar a lo més proper a nosaltres, que és el barri, el comerç, sobretot el comerç de proximitat, a tot l'entorn, a sensibilitzar aquestes persones de que aquesta vaga no s'ha de quedar amb crans tancats o amagats, sinó han d'exterioritzar i posar a sobre el terreny, a la vista de tothom, fer palès aquestes situacions. Totes les vagues generals han servit per avançar en coses o molt important, perquè no s'avanci amb unes polítiques negatives per a la classe treballadora i les classes populars. El tema social, poder no haver entrat amb tanta força amb aquesta campanya electoral, de no haver estat aquesta coincidència del destí, aquesta vaga general. Estem davant d'una vaga que posarà al carrer tots aquests elements i que els governs hauran inevitablement d'escoltar, de sentir i canviar les polítiques aquestes de retallades. Per tant, és una vaga necessària, és una vaga que serà útil, en la mesura que visualitzarà aquesta exigència d'una majoria social per canviar les coses, i és oportuna perquè se situa en el marc d'aquesta convocatòria europea, i el sumar-se a mobilitzacions de Portugal, de Grècia, de Xile, de Malta, d'Itàlia, de França, d'Alemanya, de Bèlgica, Holanda, de Suècia, situarà també elements de pressió per canviar la lògica de les polítiques neoliberals que estan instal·lades en els diferents governs.